Les tradicionals festes patronals i populars d'Alfafar ja han començat. Un any menys, el municipi valencià ha apostat per la varietat d'activitats destinades a tot tipus de públics. Unes activitats que han comptat amb el consens d'associacions i veïns per a celebrar unes festes al grat dels alfafarenses. Hi ha activitats per als menuts, hi ha activitats esportives, per les prestar els jocs infantils, hi ha diverses alternatives de teatre, de jocs en el carrer i per la nit per als majors també, invitar a tots els veïns d'Alfafar i a tots els veïns i veïnes de la comarca a que se sumen a la festa d'Alfafar i que disfruten, que gaudisquen les festes en nosotros. Estas fiestas han sido participativas, siempre lo han sido, pero este año todavía más. Hemos hecho reuniones, asociaciones, vecinos, todos han participado y han dado su opinión en torno a cómo hacer la fiesta. Encara que hi ha coses que no canvien com mantindre la 15K. Enguany el consistori ha apostat per diferents novetats. Destaca la romeria en honor als agricultors d'Alfafar. Les novetats enguany que hem introduït en les festes és, en primer lloc, seguim mantenint el 15K i el fons nocturn d'Alfafar és la quinta edició que el tenim així en Alfafar. Una altra novetat de les que hem introduït enguany és la romeria en honor als llauradors del poble, que són les rels del poble d'Alfafar, la marjal i el cultiu de l'arròs. Fem una romeria i després una missa de la nostra patrona i la fem enmig dels camps d'arròs que estan a punt de segar. A més dels esdeveniments religiosos, esportius i infantils, no falten els culturals. Gràcies al suport del consistori i de la penya valencianista d'Alfafar, un any menys la Fundació València Club de Futbol ha organitzat una exposició sobre l'exjugador Antonio Puchades. El poble d'Alfafar durant aquests dies va tindre la possibilitat de conèixer millor la figura d'aquest jugador dels anys 40 i 50 que dué el nom de València i el nom de Sueca al màxim nivell internacional. A pesar que els festejos ja han començat, Alfafar continuarà de festa tota la setmana convidant a que tots els valencians se sumissin a ella.